el Murillo amb un enrenou a sobre la taula. Sí, i a més avui ho farem una mica especial, això, perquè després el que farem d'aquí una estona ho penjarem al Facebook del Tenim un punt. Veureu el vídeo. Amb l'escampall que m'ha muntat aquí, amb la PS Vita aquesta, que és una meravella. Realitat augmentada. Realitat augmentada. Jo us explico el que hi ha. El Murillo ha portat uns paperets que porten un número, sí, com unes targetetes, exacte, les ha posat sobre la taula, uh-huh, i enfoca la consola aquests paperets. I això et recrea un camp de futbol. Sí, el paperet 1, 2 i 3 en recrea el camp de futbol. El número 2 és el mig del camp i els altres dos són les porteries. Després tenim dos paperets més, que són 4 i 5, que el que en recrees és unes grades. Una graderia i un marcador. I un marcador, que és el número 6. Llavors, tu, el que fas és apuntar aquests papers, estiguis on estiguis, pots fer-ho aquí a la taula. Això ho podreu veure després al Facebook. Sí, ho penjarem al Facebook. Perquè entengueu bé, eh? Exacte. Llavors, el que fas és veure a la consola, com si a la taula hi haguessin uns jugadors. Exacte, uns jugadors i un camp, i una esgrada, i una graderia, i un marcador. És a dir, si tu vols que al jardí de casa teva s'hi juguin partits, agafes aquests papers, els poses al jardí de casa, i tu, amb el dit, pots anar movent els jugadors. Els pots moure en plan subbutio. Subbutio. Perquè ens fem una idea. Sí, no estem parlant del FIFA. No pots fer piruetes. No. Però llavors, ara el tenim aquí jugant. Exacte, i suposo que aquí es veu. Sí. És a dir, estem veient, jo poso la mà i el Murillo està jugant sobre la meva mà. Sí, és correcte. I sobre la meva mà hi ha les línies. Hi ha les línies, sí. És una cosa una mica complicada, però m'imagino que això en el futur serà la manera de jugar. De fet, la realitat augmentada ja fa temps que existeix. Aquí aprofitem que tenim una càmera per fer aquesta història. La gràcia d'aquest joc, que es diu Table Football, és que és gratuït, és a dir, està, quan et compres la PS Vita, està inclòs. Table Football, eh? La PS Vita. I pots jugar-hi. Escolta'm, és un invent diferent que fa gràcia. Mira, el Ricardo, el que m'ha d'estar allà, amb cara de dir, jo necessito provar-ho ja, per fer la fórmula Barça al Table Football. Doncs el necessito, perquè he de fer un passe per sobre d'un jugador i no me n'ensurto. Ha de superar la línia de pressió, Ricard. Sí. El Ricard ara l'ajuda a superar la línia de pressió. Sí. Aquí, Catalunya Ràdio.